Benvingudes i benvinguts al Fem Muntanya 85. Comença Fem Muntanya, el programa de l'esport outdoor en català, amb Xavi Alujas. Com esteu, Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres? Sigueu tots benvinguts a un nou capítol i amb aquest ja sumem 85 programes regulars, el dels dijous, amb converses molt interessants i on el que és més important intentem escoltar i aprendre dels que en saben. Moltíssimes gràcies a tothom per haver-nos triat una vegada més i si és el primer cop que ens escoltes, no esperis a seguir-nos a la plataforma de podcast que facis servir normalment. I ja de pas, aprofita per donar-nos un m'agrada, un like o 5 estrelles. Ja sabeu que tots els dimarts publiquem un capítol d'actualitat on repassem tot el que ha donat de si el cap de setmana en el món de les curses per muntanya i les curses de BTT. M'acompanyen cada setmana dos cracs, com són l'Albert Torrent d'ultrascatalunya.com i el Robert Mercè, periodista especialitzat en ciclisme. Doncs aquest passat dimarts vam publicar el capítol d'actualitat d'aquesta setmana i per mi és molt especial perquè vaig afegir un muntatge sobre la darrera edició de la Romànic Extreme. Si heu fet aquesta darrera edició de la Romànic o qualsevol altre any, us recomano que ho escolteu. M'agradarà rebre les vostres opinions a través de la comunitat que tenim a Telegram o a través de Twitter i Instagram o al nostre correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat. En el capítol d'avui, atenció, començarem parlant amb Clàudia Sabata, una atleta que l'any 2018 va patir un accident mentre esquiava i una lesió l'ha tingut apartada dels entrenaments i les competicions fins fa molt poquet. L'any 2018 ho estava guanyant tot i amb ella parlaré de què és el que va passar, com ha portat la lesió i la recuperació i com encara el futur. Després xerraré amb la doctora i entrenadora Jess Bonet sobre les sèries en pujada. Intentarem saber com i quan s'han de fer i ens donarà consells per poder treure-li el màxim profit. També en aquest programa coneixerem la vessant esportiva i solidària de la cursa Vertical Montserrat amb el David Colomer, un dels responsables de la prova i bomber voluntari del Parc de Bombers de Collbató. I acabarem passant per la consulta del Guillem Marchal per escoltar les seves interessants reflexions. Avui li hem donat festa al Marc Cornet. Si no sabeu què llegir, de ben segur que si entreu a la nostra web i aneu a la biblioteca trobareu un llibre que us farà passar una bona estona de lectura. Us recordo les maneres que teniu de col·laborar i ajudar-nos amb el manteniment del Fem Muntanya. Tots i cadascun de vosaltres sou els responsables que això tiri endavant. Nosaltres posem les hores de feina i les ganes i a canvi us demanem un petit cop de mà i ho podeu fer de les següents maneres. La primera és fent-vos mecenes del programa. Ens podeu ajudar per només €1,99 al mes a través de l'enllaç que teniu a les notes d'aquest i tots els capítols. Si trieu aquesta forma d'ajudar-nos, directa, podreu participar als sortejos que fem regularment i podreu escoltar abans que ningú les converses de forma individual. L'altra manera que teniu de col·laborar és comprant o regalant una camisa tècnica Flying Burrito. Per cada camisa que compreu a la seva web fent servir el codi FEMMUNTANYA10, vosaltres us estalviareu, a més, un 10% en la compra. També ens ajudareu si compreu un dispositiu Coros des de l'enllaç que teniu a les notes del capítol i feu servir el codi FMCoros. Comprareu qualsevol rellotge de la casa americana amb un bon avantatge en la vostra compra. De totes dues formes, nosaltres rebrem petites comissions. Moltes gràcies a tots els que ho feu possible. Vinga, que nosaltres ja ho tenim tot a punt, així que engiguem les sabatilles i sortim a Fem Muntanya! Fem Muntanya, l'esport outdoor en català. La nostra propera convidada va patir un accident esquiant al novembre del 2018 en un moment en el que pràcticament ho estava guanyant tot. El seu futur esportiu no tenia sostre. Des de llavors el genoll no l'ha deixat mai tranquil·la, tot i que sembla que ara va recuperant el seu millor estat de forma. Clàudia Sabata, benvinguda al Fem Muntanya. Hola, benvingut. Moltes gràcies perquè tenia ganes de xerrar amb tu i escolta, jo crec que avui coneixerem a una gran esportista i una gran persona. Ara parlarem d'aquella nit del novembre del 2018, però a dia d'avui com estàs físicament? Bé, doncs ara ja estic pràcticament entrenant amb normalitat, sense patir gaire ja per aquesta lesió que va passar
i tornant mica en mica a reenganxar-me doncs, a tenir continuïtat amb els entrenos i mica en mica doncs, començar a planificar competicions i a veure cap on aniran. Ja pots fer entrenaments de qualitat, sèries, sense patir, ja sense dolor? Sí, correcte. Jo ara mateix estic en un punt que puc fer vida normal, però no puc baixar la white. Hem tingut alguna petita recaiguda del genoll perquè encara hi ha algunes inhibicions musculars que apareixen sense cap motiu aparent, perquè no és que, diguem, hem fet algunes coses mal fetes, sinó que seguim fent les coses molt ben fetes, però no saps per què, doncs aquest genoll pateix la inhibició i llavors perdo musculatura directament i proporcionalment molt ràpid, en 1 o 2 setmanes puc arribar a perdre 1 centímetre, 1 centímetre i mig. Déu-n'hi-do. Clàudia, els anys previs a l'accident vas ser campiona del món de curses per muntanya de la categoria promesa després de guanyar el 2017 la Youth Scanning Running World Championship. A Arinsal també va ser subcampiona en la modalitat de curses verticals. A més, vas fer podi a la World Ski Master a la Xina, victòria al Campionat d'Espanya absolut per equips d'esquí de muntanya fent parella amb la Mireia Miró i victòria a l'Estatal Sub-23. Déu-n'hi-do, un tercer lloc al Campionat de Catalunya d'Esquí de Muntanya o, per exemple, un segon lloc a l'Olla de Núria o una segona posició a la Nit Pirineu. Déu-n'hi-do, quin palmarès just abans d'aquest accident. Abans de l'accident, quines perspectives tenies tu mateixa? És a dir, tenies sostre? Quin era el teu somni llavors? Bé, com ho has dit, no posava sostre en aquell moment, també era més jove que ara, encara estava estudiant, no estava en el món laboral i tenia moltes ganes de menjar-me el món. Per mi en aquell moment la sensació era que tot just estava començant la meva carrera, perquè la realitat era aquesta, feia pocs anys que estava competint, tant a sobre els esquís com corrent, i bé, doncs era com una mica l'incògnita de, ostres, estem començant, estem aquí, doncs cap on anirem, no? I la motivació era molt alta, la veritat, era molt alta. I què és el que va passar aquella fatídica nit de novembre del 2018 mentre esquiaves? Doncs mira, el 1 de novembre, era el dia 1 de novembre, va nevar molt, cosa que ara no estem acostumats ja. Ara no. Ara ja no, aquelles coses que passaven abans, Va nevar molt i vam marxar amb una colla d'amics cap a pujar a la Tossa d'Alp per dins del bosc, imagina't, hi havia realment molta neu. I bé, era a la tarda, era al vespre, perquè jo per norma general, doncs al matí tenia classes a la universitat, llavors a la tarda m'escapava a entrenar i en aquell cas, doncs aquell dia vam pujar a esquiar. I vam anar-hi amb horari de tarda, com era d'habitual. L'horari de tarda, com ja sabeu, doncs en aquella època ja és fosc i bàsicament doncs, anem a un frontal i poca cosa més. També en aquell horari les màquines, les retracts treballen si les pistes estan obertes i per norma general, doncs de seguida que cau neu a la Masella, de seguida doncs, es posen a treballar la neu, que això sí que en saben, no? I doncs aquell dia estaven treballant la neu les retracts. Vam pujar tot el grup fins dalt a la Tossa d'Alp, tot molt, molt divertit, la veritat, vam estar, per sort érem un bon grup. I quan vam baixar, doncs, jo ben motivada em vaig posar davant del grup dient, vinga a veure qui m'atrapa, no? Allò que comences a picar i la veritat doncs és que vam baixar jo crec que 2-3 minuts, no vam baixar més, que vaig picar amb el cable d'una retrac. Per norma general, les cables de les retracs estan senyalitzats amb un punt de llum allà on s'anclen. I en aquell dia doncs suposo que o era perquè era principi de temporada i la llum encara no funcionava o era perquè s'havia fos la llum, no et sabria dir el per què, però la llum no hi era i la llum del frontal que jo portava en el meu cap doncs no tenia prou abast per la velocitat amb què estava baixant. I tot i baixar pel mateix lloc on acabàvem de pujar feia 5 minuts, perquè és temps d'arribar a dalt, treure les pells i baixar, doncs vaig picar amb el cable. I aquell cable, doncs, donem gràcies i toquem fusta, que segueixi sent així la sort. Doncs aquell dia la sort va ser que estava a l'alçada dels genolls. No estava a una alçada més alta. I res, a partir d'aquí jo vaig picar, no sé què em va passar, perquè vaig perdre una mica, vaig perdre el coneixement durant uns segons. Vull dir, quan em van despertar no sabia què m'havia passat i tenia molt, molt de mal al genoll. Llavors els meus companys, per sort, clar, molts dies sortint de la universitat anava a entrenar sola, però aquell dia érem una bona colla i em van poder baixar fins a baix a Camoriola,
agafar-me amb cotxe i anar cap a l'hospital sense haver de trucar als GRAE. I llavors eres conscient de que paties una lesió greu, no? És a dir, quin va ser aquest primer diagnòstic? Mira, el primer diagnòstic va ser que m'havia donat un cop i que havíem d'esperar, perquè en aquell moment en què jo vaig arribar a l'hospital tenia a la cama dreta una ferida que m'obria de dalt a baix, que es veia la tíbia i tot, i a la cama esquerra, que és on havia picat més el genoll, doncs tenia un genoll molt, molt inflat i amb les imatges doncs, no podíem veure amb precisió què hi podia haver. Sí que es veia que hi havia una lesió molt greu, no? Una fractura com molt greu en aquell moment, o un trencament de creuats, etc. Però les imatges no donaven peu a dir, bueno, tens una lesió important, t'enguixem o t'immobilitzem, sinó esperem uns dies, esperem que et baixi tota la inflamació i seguirem fent proves. I eres conscient de que aquell dia, aquell 1 de novembre, et portaria tants maldecaps durant tant de temps? Doncs mira, no, vaig sortir de l'hospital rient, vull dir, amb els meus pares que van venir fins a l'hospital ben preocupats, i vaig sortir de l'hospital rient dient, mira, avui m'hagués pogut matar, perquè només faltava doncs, que aquest cable pugés 50 centímetres, no? I m'han acabat dient doncs, que tinc unes ferides i un cop, què més vull, no? Era com, m'acaben de donar una segona vida, quasi bé. I clar, en un principi, quan et diuen que tens un cop, et penses que en 2-3 setmanes tornaràs a estar doncs, com estaves, sense perdre forma física. Que es curin les ferides i baixi la inflamació del cop. Sí, correcte. I de fet així va ser, perquè en aquell moment tenia l'acompanyament també dels doctors de la Federació Catalana i de la Federació Espanyola, i sí que se'n van fer les proves al cap de pocs dies i setmanes, però semblava que en les imatges de la ressonància no acaben de concretar que hi hagués una lesió molt greu, sinó que s'hi veia encara un edema ossi important, i la recomanació en aquell moment doncs, dels doctors va ser que jo seguís fent esport, sense impacte, però que seguís fent esport, perquè això ajudaria a drenar l'edema, i jo doncs, vaig seguir fent esport. I Déu-n'hi-do, perquè ara t'anava a preguntar com van continuar aquells mesos, però ja ho has contestat, és a dir, vas continuar fent esport, suposo que més bicicleta i roller, sí. Més que córrer i impacte, i de fet l'any següent, el 2019, vas arribar a guanyar l'Olla de Núria i també et vas proclamar campiona de Catalunya absoluta d'esquí de muntanya, també a la Vall de Núria. O sigui, sí, però tot ho vaig fer mal. Amb dolor? Sí, correcte. Jo tenia dolor en el genoll, era un dolor constant, continu. L'únic que a mi m'havien mentalitzat doncs, que un edema ossi fa molt de mal i que era algo normal. Llavors jo era com que vaig començar a normalitzar aquest dolor, i mentre vaig fer la temporada d'esquí, la veritat és que com que l'esquí no té un impacte, en concret sí que et demana un esforç més gran a les baixades, però no hi ha un impacte com podria ser el córrer, doncs la temporada d'esquí la vaig passar força bé, amb dolor, amb inflamació del genoll de tant en tant, no? Però la vaig passar força bé. I va ser quan va arribar la temporada de córrer, quan les coses van començar a anar més malament. Vull dir, jo tenia un dolor controlat, que segons els doctors era força normal, i que m'havia d'adaptar a aquest dolor i que mica en mica m'aniria marxant. Però quan vaig començar a córrer, com tu has dit, no? Vaig estar a l'Olla de Núria, vaig començar la temporada d'hora, precisament d'hora, vaig començar amb la Berga Rasos Berga, i la següent va ser l'Olla de Núria. I jo recordo tota la baixada de l'Olla de Núria doncs, amb mal al genoll, no? I després d'aquí doncs, ja vam tornar a visitar el doctor, van estar mirant totes les possibles, llavors es va començar a parlar doncs, que possiblement estava començant a patir un desgast, per dir-ho d'una manera, del genoll, començava a tenir una condromalàcia que potser no seria recuperable, inclús em van dir. I aquí és quan va començar la muntanya russa. I això què va ser ja, cap a l'agost-setembre del 2019? Sí, cap a finals d'estiu, quan entre les proves, en aquell moments també em van fer algunes infiltracions d'àcid hialurònic, perquè en aquell moment es feien aquestes infiltracions, i els doctors de la federació ho van considerar adient, per tant jo vaig dir que sí, endavant, i quan van veure que no recuperava, doncs van començar a optar per l'opció doncs, que possiblement ja no era un edema, sinó que era una condromalàcia, que era una cosa que no podrien reparar i que poder hauria de deixar de córrer. Així és com m'ho plantejaven. I com t'ho prens tu en aquell moment a nivell mental? Com et planteges el teu futur esportiu? No, jo en aquell moment vaig pensar que no tenien raó i vaig deixar de visitar aquests metges i vaig anar a trucar a altres portes.
Potser és una mica una actitud de nen petit, no? Vaig a trucar a portes per escoltar el que realment vull escoltar, però jo realment creia que no podia ser que en 20 i pocs anys em diguessin que no podria tornar a córrer, o que no podria tornar a córrer sense dolor. Jo no ho veia possible. I bueno, llavors va ser quan vaig anar de metge en metge fins a trobar el doctor Seijas, que és el doctor que m'ha recuperat el genoll. I clar, o sigui, des del setembre del 2019, gairebé a l'agost del 2020, també el doctor Cugat, teòricament, en el teu Instagram dius que va trobar el problema real, que era una lesió, no?, a la teva ròtula i al cartílag. Durant aquest any, des dels finals de l'agost, no?, o setembre del 2019 fins al 2020, què és? Quan vas picant porta a porta i tu, a nivell esportiu, diguéssim, que deixes d'entrenar o continuaves fent esport? Jo continuava fent esport, però de forma limitada. Si jo tenia dolor no em feia més. Vull dir, feia el que em demanava el meu genoll, perquè en aquell moment no sabia exactament el que tenia, fins que no em van donar un diagnòstic clar a l'equip del doctor Cugat, en concret el doctor Seijas, no? que va veure clarament doncs, que la meva ròtula estava afectada a nivell ossi, per molt possiblement una fissura o una fractura en el moment de l'accident que no es va poder veure amb les imatges. Doncs jo vaig tenir una fissura o una fractura que no es va recuperar, per dir-ho manera és un os que no es va soldar, i el fet de no deixar-lo soldar, perquè clar, jo vaig seguir fent esport, segons m'indicaven, doncs aquell os es va anar, per dir-ho manera, morint. Vull dir, tenia una necrosis de l'os, que és que l'os es va morint. Aquest procés d'inflamació que crea, a més de l'edema, doncs el cartílag que està enganxat a sota la ròtula, perquè també tenim un petit cartílag a sota la ròtula, ja que tenim el cartílag del menís, doncs en tenim una sota la ròtula, doncs clar, aquest cartílag tan prim també es va veure afectat, no? Tant de temps en un procés d'inflamació constant i permanent, aquest cartílag es va desfer, per dir-ho d'una manera, no? També es va degenerar. Llavors tenia el doble problema. Tenia un problema a l'os i un problema al cartílag. Clar. I a tot això ja han passat gairebé 2 anys de l'accident i al final acabes passant per quiròfan. És la solució final. Ha sigut una miqueta veure la llum. Clar, el problema principal també va ser que va entrar el Covid aquí al mig. Just em van donar el diagnòstic i al cap de, crec que 2 mesos teníem el Covid ja aquí entrant, i jo també sóc infermera i és una que tampoc vaig posar pressa en aquell moment de mira, agafeu-me, opereu-me, feu-me el que vulgueu, posem solució ja, perquè en aquell moment jo també m'estava dedicant a treballar i no hi havia altra prioritat. I tant. Així que fins que les coses es van tranquil·litzar més. I bona feina que vau fer totes plegades. Moltes gràcies, mira. Sempre fem el que podem. No, s'ha d'agrair, vull dir, la feina que vau fer tota aquella època i que feu sempre, però que s'ha d'agrair ara que ho comentaves, no? És a dir, deixar la teva vida personal una mica de banda per dedicar-te a la teva vida realment professional d'infermera. Sí, correcte, així va ser. Bueno, en el meu cas i com totes les infermeres, els metges i tots els sanitaris que treballen en tots els centres, tots van deixar de banda la seva vida personal per estar treballant en aquell moment. Què va significar per tu? I què va significar per tu poder entrar a quiròfan per fi, gairebé 2 anys després de l'accident? Mira, en aquell moment entrar a quiròfan per mi no era la solució diguem-ne definida. El doctor Seijas és un bon doctor, perquè no és un doctor que, com ell m'ho va dir, van dir, estàs buscant un doctor que et digui el que tu vols escoltar, però jo no t'ho diré. I ell m'ho ha dit molt clar, ara mateix tens un genoll que està molt desgastat i que ara farem una operació, que hi ha molts casos de persones que en tenen un bon resultat i poden tornar a fer vida normal, però també hem tingut altres casos que no ha donat la mateixa resolució i segueixen tenint dolor i segueixen veient limitada la seva vida esportiva, per dir-ho d'una manera, o personal, també. Per tant, en aquell moment era com, em queden poques opcions. Si vull tornar a córrer he de passar per quiròfan i si funciona, doncs serà la meva solució la millor que pugui tenir, no? Poder tornar a córrer. I si no, doncs sé que hauré de viure amb aquest mal. Vull dir, no tornaré a córrer com abans. I han sigut... Tot i així No, digue'm. Disculpa, pensava que havies acabat, disculpa. No, que ha sigut mesos d'incertesa, vull dir, fins a l'octubre de l'any passat, del 2022, tot ha sigut una incertesa.
I durant tots aquests 2 anys, que realment diguéssim que tens l'alta mèdica a la tardor, principis de tardor de l'any passat 2022, durant aquests 2 anys, doncs sí que vas fent molta rehabilitació, no? Anar recuperant a poc i has anat entrenant segons el que et deia el teu genoll, no? Mira, una cosa molt important, o sigui, fins ara hem estat parlant de metges, de doctors, no? D'especialistes. I és molt important trobar la persona que cregui en què pot recuperar el teu genoll, perquè jo estic convençuda que moltes persones, segurament no amb la mateixa lesió que jo, però potser semblants, no? O amb situacions semblants, doncs s'han trobat, com jo em vaig trobar des d'un bon inici, doncs amb metges que no creien que jo pogués tornar a fer la meva vida d'abans. Llavors, trobar la persona que realment confiï en que pot haver-hi una solució en això, que hi cregui de forma positiva, això és el primer pas important de qualsevol lesió. Buscar algú que tingui ganes de recuperar-te i que es vegi capaç de recuperar-te a nivell mèdic. Però una vegada els cirurgians han fet la seva feina dins el quiròfan, la recuperació no s'acaba allà, vull dir, aquelles tan sols el 10% de la lesió, l'operació. L'altre 90% és la recuperació que fas. I aquí va ser l'altre entrebanc que em vaig trobar jo, no? On vaig a recuperar-me, com em recupero, de quina forma. Em van fer a mi una operació també en aquell moment, era algo molt nou, perquè em van posar una malla de col·làgen a sota la meva ròtula. Per dir-ho de manera, és una pròtesi, però al final és un teixit artificial, no? de col·làgen, en comptes de cartílag hialí, sota la meva pròtesi, sota la meva ròtula, i a més, bueno, em van reparar l'os, no? I era algo que, doncs, la majoria de readaptadors o fisioterapeutes doncs, no hi havien tractat. Havien fet alguns futbolistes, amb persones molt concretes. I, clar, dius, i ara on he d'anar jo? Perquè m'ajudin a recuperar això? Qui entendrà d'això, no? I llavors comences a tocar portes de readaptadors. I una altra vegada apliques la mateixa teoria. Busco a la persona que realment cregui que em podrà recuperar, que d'aquí en sortiré, no? I bé, vaig tenir la sort de conèixer l'Albert Torner, de l'equip de l'R3, que l'Albert Torner també és de Berga com jo. L'Albert Torner, a part de tenir, no, de treballar a l'R3 a Manresa, doncs també fa més de 10 anys que treballa com a readaptador a l'Espanyol, a l'equip de futbol, i havia vist alguns casos semblants. I no només això, sinó que la seva experiència la podia aplicar directament en aquest genoll, i des d'un bon moment, des que vaig passar a la porta, que em va dir: Clàudia, no sé quants mesos tardaràs, però tu tornaràs a córrer segur. Perquè si aquesta pròtesi o aquesta malla s'ha adherit bé al teu os i el teu os s'ha regenerat, nosaltres aconseguirem que tornis a córrer. Però amb la incertesa de quan serà. Tu és el que necessitaves escoltar, que no hi ha temps per tornar a córrer amb normalitat, però sí que el que vols escoltar és que tens solució i que vols tornar a córrer, sigui 1 any, 2 anys, 3 anys. Sí. Clar, jo sempre, pel que veig, no, l'esportista, ja sigui a nivell professional, a nivell amateur popular, com li vulguis dir, qualsevol persona que practica esport de forma rutinària, de seguida que pateix qualsevol lesió, més o menys greu, què fa? Què és el primer que demana? Quan podré tornar a... Sí. No? Quan podré tornar a... I ens organitzem la vida en funció de quan podré tornar. Però jo en aquell moment ja portava com tant de temps que ja no m'importava el quan, sinó que hi pogués tornar. I jo inclús, de fet, jo vaig entrar allà amb l'Albert i clar, com t'he dit abans, jo sóc infermera, i jo patia dolor al meu genoll treballant a la planta d'un hospital. Quan feia torns de 12 hores i mitja, doncs el meu genoll es queixava, perquè a la mateixa planta doncs, pots fer entre 8 i 10 quilòmetres algun dia que tinguis molta feina. Déu-n'hi-do, això està bé. Jo crec que la gent no som conscients dels quilòmetres que feu totes les infermeres amb un torn. Sí, no, jo tampoc n'era fins que vaig obrir el Sunto un dia i vaig fer la comprovació. El càlcul de passes, també? Sí, però el de passes no me l'acaba de creure. I vaig dir, avui obriràs el Sunto, el GPS, i sí, durant 12 hores va estar funcionant i vam comprovar que era real. I bueno, dit això, que bàsicament jo en aquell moment, quan vaig començar-me a recuperar, vaig dir, jo l'únic que vull és tornar a fer vida normal, poder treballar sense mal,
i m'agradaria tenir 60 anys i poder pujar a Caral encara quan em llevo al matí, saludar la Verge de Caral i tornar a baixar. El ritme que sigui, no? Però que ho pugui fer sense mal. I durant tots aquests anys has hagut de necessitar en algun moment ajuda psicològica? Perquè a través de les xarxes sempre t'hem vist molt optimista, però m'imagino que també existeixen dies negres en els quals no veus la sortida gaire clara. També t'ho dic perquè de vegades qualsevol de nosaltres cau amb una grip, que sabem que són una setmana de llit o una setmana, dos, tot estirar si tot va bé sense poder sortir a entrenar, i ens cau el món a vegades a sobre, no? Clar, I tant. Tu quan veus que no tens tota la incertesa del món, no saps si serà 1 any, 2 anys, 3 anys, si ho podràs tornar a fer, com ho gestiones tot plegat? Mira, en un primer moment no pensava en anar a rebre ajuda psicològica, perquè tenia molt clar que jo tornaria a córrer i que no podia destinar els meus esforços a buscar psicòleg, sinó que el que havia de buscar era un bon professional que m'arreglés el genoll. Llavors, en un primer moment era com l'enfado, primer de tot l'enfado perquè en aquell moment pensava que no m'havien vist o podia haver-hi algun error mèdic de la meva lesió, no? Que al final una fractura, una fissura vista en el moment de l'acte és fàcil de recuperar perquè és una immobilització, l'os es regenera, es recupera bé, es solda bé i tornes a fer l'esport de forma normal, no? I en aquell primer moment no pensava en psicòlegs, pensava només en trobar la persona que m'ajudés a recuperar això. Llavors sí que és veritat que una vegada em van operar, la meva posició era molt optimista, tampoc vaig necessitar gran ajuda, la veritat és que estava molt motivada, perquè jo sóc una persona molt motivada i quan em posa algú al cap ho faig tant com puc. Però quan va començar, diguem-ne, la muntanya russa a baixar i anar sota terra, va ser el moment de la recuperació, no? Que veus que portes 2 mesos, 3 mesos fent recuperació 3, 4 dies a la setmana, fent-ho tot al peu de la lletra i allò no avança, i no avança, i no avança. I clar, veus que allò t'estanca. Tu has parat d'1 setmana, doncs imagina't quan ja portes 2 anys, o quasi bé 2 anys, i a més portes 3-4 mesos fent tot allò que et diuen i estàs estancat. I en aquell moment va ser quan em van començar a plantejar no només el meu entrenador, sinó també el meu entorn. Ostres, clar, poder necessitaries ajuda psicològica, no? I la veritat és que vaig acudir a ajuda psicològica, però en el meu cas no va acabar de funcionar perquè bàsicament em feien tocar de peus a terra, cosa que a vegades no ens agrada, i em feien veure que hi podria haver-hi la possibilitat de totes les que hi ha. Una d'elles era que jo no tornés a córrer com abans, que seguís tenint dolor, no? I em deien que havia de plantejar i havia d'afrontar també aquesta opció, i com t'he dit abans, Xavi, aquesta opció no la vaig plantejar des d'un bon moment i tampoc la vaig plantejar després. I bàsicament vaig anar tirant una mica de les petites coses que veia cada dia que anava millor, i sobretot de les persones que en aquell moment tenia al costat, que són els millors psicòlegs que vaig tenir, que van ser l'Albert Torner, la Maria Muller, que són les 2 persones que més em van aguantar durant la recuperació, i bé, els meus companys, la meva família. Ells com ho han viscut? La teva família com ha viscut tot aquest procés? Mira, en un principi també els hi semblava com algo poc greu, no? Com algo que solucionaríem ràpid, però quan vam començar a veure la complicació de la cosa, realment ells també no acabaven de veure clar que jo pogués tornar a córrer i tornar a competir. I, ells, suposo que els pares amb tristesa, no? Jo no sóc mare, però veure que el teu fill està lluitant per fer alguna cosa i no ho aconsegueix de cap de les maneres, suposo que no ha d'agradar la situació. Tot i així ens he de dir que ara les últimes curses que hem corregut tornen a estar allà al peu de la lletra, no se'n salten ni una, estan allà i estan molt contents que hi torni. Ara disfrutaran ells més que tu gairebé. Sí, això sempre. Escolta, Clàudia, el tema del... Clar, tu quan pateixes l'accident, tens 21-22 anys, tens tot un futur per davant, el tema de patrocini, suposo que ja tenies alguna marca que et patrocinés, no? Dinafit et patrocinava llavors? No. Ha sigut posterior, no? Va ser posterior a l'accident. No, va ser anterior al diagnòstic i a l'operació,
però va ser posterior a l'accident. O sigui, quan jo vaig estar en Dinàfit ja estava malament, ja estava tocada. I ara, quan vaig entrar a i ara Dinàfit. continues amb Dinàfit? Sí, sí, sí. I és l'única marca que t'ha mantingut el patrocini tot i estar lesionada tots aquests anys? Sí, i tant, i tant. Han confiat en mi des d'un bon inici, m'han recolzat i la veritat és que estic també molt agraïda amb ells. No, és important dir-ho, perquè a vegades quan veus que caus amb una lesió molt llarga, de vegades pot ser que hi hagi marques, no?, que es desvinculin o ja ho mirarem més endavant i Sí, que continuïn i tant, apostant per tu. i segur que hi ha molts exemples. Segur que hi ha molts exemples de persones que han perdut, no?, aquestes ajudes econòmiques o materials de patrocinadors a causa d'una lesió. N'estic convençuda, ara no et sabria dir qui, però segur que podríem trobar exemples. En el meu cas no, vull dir, Dinàfit sempre s'ha portat molt bé amb mi, la relació que hi tenim doncs és molt bona i bé, bueno, jo també tinc una relació. Jo no sóc una atleta professional, vull dir, jo des d'un bon moment, quan vaig entrar a Dinàfit, jo vaig dir que aquí no em venia a guanyar la vida, que la vida me la guanyava a l'hospital. Per tant, també és una relació més fàcil de mantenir, per dir-ho d'una manera. Escolta, anem a parlar de coses bones, perquè has guanyat, ja, per exemple, la distància express de la Trail Costa Brava l'any passat, l'any 2022, has sigut segona a la nit Pirineu, tercera a la mitja Pirineu també de l'any passat 2022, 2 podis en 3 dies. Aquí ja, o sigui, què és el primer que et passa pel cap quan guanyes, per exemple, la Trail Costa Brava i quan fas aquests podis amb tant de cartell, amb tant de nivell com és la nit Pirineu i la mitja Pirineu? Ja és quan tanques la carpeta de la lesió, t'alliberes, què és el que et passa pel cap, Clàudia? Bueno, aquestes curses eren com una mica una prova, no? Perquè al final, jo sempre poso l'exemple, hi ha persones que durant una setmana no poden entrenar i ja noten que han perdut el rendiment, no? O la continuïtat. Hi ha persones que tenen un esguins de turmell, lleu, que estan 2-3 setmanes doncs, fent bicicleta, tan sols, ja no et dic que estan parats, tan sols fent bicicleta o tenint una recuperació activa, i també perden rendiment. Doncs clar, jo portava més de 2 anys sense competir, no? Sí que m'he anat movent, he anat fent esport, però el meu període, diguem-ne, de parada ha sigut molt llarg, molt, molt llarg. Llavors eren unes curses més de... No anem a tancar una etapa, sinó, per exemple, la Trail Costa Brava va ser de comencem a provar el genoll, no? Quan em van donar l'ok, de dir, pots començar a córrer 12, 13, 15 quilòmetres, em vaig plantar i li vaig dir, mira, Albert, vull anar a fer aquesta cursa. I em va dir, home, Clàudia, jo t'he dit que pots fer quilòmetres, però curses no. I dic, bueno, però si puc fer 12 quilòmetres corrent, també els puc fer competint, no? Sí, perquè és el mateix, entrenar que competir, no et piques, no vas més ràpid, quan competeixes vas igual. No, em va ratllar una mica, però al final em va dir, doncs tens raó, vés-hi, tampoc t'hi jugues res, no? Al final hi ha persones que poder sí que se'ls ha d'anar una miqueta més a sobre i se'ls ha de posar una miqueta més les pautes de dir això ho pots fer o això no, o se'ls ha de renyar una miqueta més, no?, quan es passen, però jo després de... Vull dir, la meva posició no la puc... En aquell cas és molt poc comparable amb altres esportistes. Ningú es vol recuperar més que jo. Quan portes 2 anys, ningú vol fer les coses més ben fetes que jo, quan ja estàs a punt de sortir-ne, no? Llavors tenia molt clar que anava allà doncs, a provar, que en el cas de que tingués mal al genoll doncs, no seguiria, i que anava doncs, a competir per tornar a agafar una mica els nervis de precarrera, que ja no recordava què eren, el sopar precarrera, anar a buscar el dorsal, l'escalfament, no? O sigui, de menjar, de beure, perquè eren coses que per mi doncs, en aquell moment ja em quedaven molt lluny. O sigui, et vas trobar com si comencessis a competir? És a dir, com quan vas començar de molt jove, o no? Doncs sí, una mica sí. I de fet també em va passar doncs, a les curses d'aquí l'Ultra Pirineu, tant a la vertical com a la mitja Pirineu. A la vertical no vaig escalfar ni 10 minuts, quasi bé. Vull dir que llavors vaig tenir un flato durant tota la cursa i clar, era com... Vaig arribar allà i vaig pensar, és que seràs tonta, com si no haguessis competit altres cops, no? Com si no sapiguessis que per una vertical doncs, s'ha d'escalfar i escalfar molt bé per una cursa tan explosiva. Però és allò que, bueno, no portes la rutina, no portes el ritme, a més, tornes a competir, et tornes a trobar o a retrobar amb companys o excompanys d'equip, de competició, de viatges, vas parlant aquí i allà i resulta que no has escalfat
agafat. I penses, quan acabes la cursa, dius, ostres, que seràs tonta, no? Per què no ho has fet? I és això, sembla que siguis una novata, no? Perquè estàs començant una altra vegada. T'oblides de coses bàsiques per falta de rutina al dia a dia. I ara què? Com et planteges el futur, Clàudia? O sigui, quins són els teus propers reptes? Què tens al cap? No sé si t'estàs marcant ja calendari doncs, de cara al 2023 o ja més a llarg plaç, 2024. O sigui, comptant que el genoll continuï evolucionant bé, que toquem fusta, estic tocant el cap, que no hi hagi cap mena de recaiguda, què és el que t'agradaria fer a partir d'ara? Doncs mira, el 2023 per mi serà com un any de transició, de tornar, i de tornar a intentar agafar continuïtat, de tornar a agafar experiència, de tornar a agafar ritmes allà davant, no? De tornar a fer una mica el que feia, bàsicament. No és pas res de l'altre món, però per mi ja és molt poder tornar aquí. Vull dir, ja serà un esforç molt gran. I segons com vagi aquesta temporada, doncs ja em plantejaré el 2024, però també t'he de dir que després d'una lesió com la que he patit jo, ara m'estic agafant les coses molt, molt diferents, no? Abans tenia aquella pressa per tornar a estar allà davant, aquella pressa per tornar a estar a podis, per estar a copes del món, per estar a certes curses importants, i ara doncs, les coses les veig des d'una altra perspectiva molt més calmada. Com bé t'he dit abans, no em dedico a córrer, sinó que jo soc infermera. Llavors això és una cosa que em ve de gust fer, que ho vull seguir fent, però que no em donarà de menjar. Per tant, les coses ben fetes i sempre cuidant del genoll, perquè, com t'he dit abans també, doncs fa poc hem tingut algunes petites recaigudes al genoll, que això no vol dir que m'hagi tornat a lesionar, ni que no pugui córrer, o que m'hagi de parar durant un temps, però sí que és una mica l'avís de que hem d'acabar de fer les coses bé, que sí que tinc l'alta, però que aquesta transició ha d'estar ben feta, vaja, que ha sigut molt temps de parada. I si tot això no fos poc, també has patit, no? Problemes intestinals, síndrome de l'intestí irritable, això avui en dia com ho portes, com ho gestiones? Ho tens més controlat, això? Sí, no, això estic estupenda. Em van trobar que era celíaca. O sigui, jo tenia molts mals de panxa, però no m'acaben de trobar d'on em venien, i finalment doncs, les proves van dir que era celíaca i s'ha arreglat absolutament tot. Vull dir, la meva dieta és sense gluten i puc fer vida completament normal, sense mals de panxa, sense diarrea, sense res. Perquè també vas passar una bona època amb tot això. I ja acabo, Clàudia, si és que no pares, entre els entrenaments, la rehabilitació, tot plegat, és que ets a més una de les organitzadores de la Berga Rasos Berga. Aquest any torna a finals d'abril. El 29. El 29. Doncs sí. El 29 d'abril com va l'organització de la cursa? 25a edició enguany? Sí, un èxit. Arribar a 25 anys, una cursa organitzada per un club, no? Per una entitat sense ànim de lucre, és un gran èxit. Un gran èxit. Vull dir, ara tots sabem que les curses doncs, els seus orígens partien d'aquí, no? De les organitzacions a través de clubs, entitats, associacions, però que a mica i a poc doncs, la societat o el mercat ens ha portat a privatitzar o semiprivatitzar aquests esdeveniments. I la veritat és que és un orgull poder dir doncs, que tenim aquí a casa a Berga una cursa que té 25 anys d'història i que fa 25 anys doncs, que està organitzada per voluntaris i per persones que realment doncs, creuen encara en el voluntariat. Doncs que vagi molt i molt bé, molta sort en aquesta 25a edició de la Berga Rasos Berga. Clàudia Sabata, tota la sort del món, moltes gràcies per participar avui aquí al Fem Muntanya i estarem en contacte, anirem xerrant i et seguirem de ben a prop. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I que, gràcies per convidar-me. Que el 2023, com dius, sigui de transició i que el 2024, escolta, ho petis. Una abraçada, moltes gràcies. Moltes gràcies. Busca'ns i subscriu-te a qualsevol de les principals plataformes de podcast. Spotify, Apple Podcast, iVoox, Google Podcast i moltes més. Fa unes quantes setmanes l'Àlex Rodríguez, a través d'Instagram, es va posar en contacte amb mi perquè aquell dia vaig fer unes sèries en pujada i em va fer la següent consulta. He vist el teu entrenament a Strava i voldria que m'ho expliquessis una mica, ja que sempre tinc dubtes a l'hora de fer les sèries en pujada i em pregunta si han de ser molt llargues en distància i han de ser moltes en quantitat.
crec que n'has fet de 100 i 200 metres avui, gràcies. A veure, jo ja li vaig contestar a l'Àlex, dic, jo no tinc el coneixement suficient com per poder-li explicar de com han de ser, per què han de ser i com s'han de fer. I així que el que he fet ha sigut trucar a la nostra entrenadora de capçalera, la Jess Bonet, entrenadora i llicenciada. Què tal, Jess? Com estàs? Benvinguda a Fem Muntanya de nou. Doncs molt bé, la veritat és que feia temps que no ens parlàvem, així que encantada d'aparèixer de nou i a veure si podem solucionar aquest problema de les pujades. A veure, doncs començo pel primer dubte que se'm passa pel cap. Jo les faig perquè hi ha gent que ja ho sap. La Jess porta els meus entrenaments i jo vaig complint. M'ho posa i ho faig. Però clar, el primer dubte que em passa pel cap, per què serveixen les sèries en pujada i què és el que ens aporten? Doncs mira, les sèries en pujada seria el que es diu un entrenament específic. És a dir, en el cas dels corredors de muntanya, doncs nosaltres fem curses on, evidentment, hi ha pujades, on hi ha baixades també, i llavors és un entrenament específic en dos sentits. Sentit de la força, és a dir, jo vaig a treballar força al gimnàs, però després busco una especificitat d'aquesta força, que seria treballar en pujades, i després, per altra banda, tinc el que seria l'entrenament més cardiovascular o més tècnic, que m'ajuda també amb el treball de pujades. És a dir, per exemple, voler guanyar més, augmentar el consum màxim d'oxigen o, per exemple, ser molt més eficient treballant la musculatura estabilitzadora, per exemple, del turmell, amb unes pujades més tècniques. Per tant, tenim dos objectius diferents. En funció de la temporada o en funció del que busquem, farem més un treball de pujades per fer força específica o perquè m'interessa més enfocar-ho a una competició i fer unes pujades més llargues i treballar més cardiovascular. I en una preparació per corredors i corredores de muntanya són imprescindibles o hi ha altres alternatives? Imprescindibles. Així, tal qual. Tal qual. O sigui, a veure, hem de fer força al gimnàs, vale? Això no hi ha cap mena de dubte. Però és que les pujades són determinants en una cursa de muntanya. Les pujades i les baixades, perquè les baixades a vegades ens oblidem. Però evidentment, he d'entrenar pujades sí o sí. Així que si hi ha algú que encara no em fa, que s'hi posi ja. Vale, llavors, comencem una miqueta. Pensant en les sèries en pujada, quina condició física ha de tenir un corredor per començar a fer-les? És a dir, les poden programar a principi de temporada, a mitjans de temporada, durant tota la temporada, inclús quan s'apropa una cursa objectiu. Quina condició física ha de tenir? Doncs mira, molt bona pregunta, Xavi. La veritat és que, a veure, necessitem tenir una mica de condició física per poder començar a fer pujades, val? Perquè una cosa és que nosaltres anem a fer curses de trail de 12 quilòmetres, val? Amb un desnivell a la millor de 400 o 500 metres acumulat, i l'altra cosa és que nosaltres ens preparem per una cursa, per una marató amb 2.500 de desnivell positiu. Vale? Per tant, aquí hi ha coses diferents. Llavors, suposem que són persones que més o menys entrenem, val? Llavors, jo, per exemple, al principi de temporada el que faria són unes sèries amb poca exigència de pujada, vale? Per exemple, més amb l'objectiu de treballar el cardiovascular, per millorar la meva economia de carrera, és a dir, ser més eficient gastant menys energia per pujar les pujades. Val? Per tant, el que faig són pujades d'entre 2, 5 minutets, en faig unes quantes, posa 6, 5, 4, depèn una miqueta de l'objectiu. Ja sabeu que l'entrenament ha de ser molt individualitzat, en funció de l'objectiu que tenim. Però bueno, a principi de temporada jo les faria d'aquest tipus. Val? Llavors, quan estem en una part de la temporada on ja tenim una bona base, ja hem fet gimnàs, ja hem fet rodatges cardiovasculars, ja comencem a introduir allí sèries més dures, etc. Les pujades les seguim mantenint. El que passa que ara potser no les farem tan llargues, però li augmentarem intensitat. Com li augmentem intensitat? Doncs tenim l'opció d'augmentar intensitat augmentant la pendent. Atenció amb això també, perquè llavors he de saber si les vull fer corrent o caminant. Val? I per tant, atenció amb el tema del desnivell. Val? O sigui, una cosa és fer pujades amb un 10% i l'altra és fer pujades amb un 18%. Val? Per tant, jo, per exemple, si les vull per millorar en un bloc d'entrenament específic per una cursa,
doncs potser les buscaré amb una mica menys de pendent, vale? Les faré pujar ràpides i potser el que et faré fer és pujar ràpid, per dir alguna cosa, a 300 metres o 200 metres, baixa recuperant a trote i torna a pujar-ne un altre. Val? Això seria una opció, per exemple, més per el centre de temporada específic per una competició, etc. Llavors, m'apropo molt a la competició, em falten molt poquetes setmanes. Doncs el que faig és aquí buscar més intensitat i més curtes. Per exemple, faig unes sèries de 100 metres, les faig a pujades ràpides i a la millor et faig baixar caminant o et faig baixar un trote molt suau i que quan arribis a baix doncs recuperis uns 30 segons extras. Val? Per tant, en funció de la temporada les fem més llargues, menys inclinació, més treball de cardio, o les fem amb més inclinació o amb una recuperació més baixa, per exemple, també les podria fer baixant ràpid, i quan estem afinant ja per una competició que ens queden molt poques setmanes, doncs 3-4 setmanes, les faig més curtes, més intensitat, però recuperant una miqueta més, recuperant doncs, un trote molt suau o amb un minut a baix, per exemple. M'estan entrant molts dubtes. Llavors, dins d'una setmana, clar, es planifica primer amb un macrocicle, no? Dins de 3-4 setmanes, i després també es planifiquen dins d'una mateixa setmana. Quan pensem que una persona doncs, o no vol tenir un entrenador i s'entrena sol, perquè es coneix molt bé el seu cos, però té alguns dubtes, dins d'una mateixa setmana, què és el que ha de tenir en compte a l'hora de planificar-se a fer unes sèries en pujada? És a dir, abans o després de fer força al gimnàs, quants dies de recuperació si ha fet sèries de velocitat o altres tipus de treball específic? Què és el que ha de tenir en compte per, una, fer-les bé, dos, no lesionar-se? Vale, perfecte. Mira, jo d'entrada et diria que potser cada setmana, en funció de quin moment de la temporada estem, o si anem a fer una cursa que té un desnivell molt bèstia. Però jo et diria que potser les pujades les podem fer un cop cada 2 setmanes, un cop cada 3 setmanes, tenint en compte que anem al gimnàs a fer força. Llavors, tenint en compte això, molt important, les pujades és un exercici específic que serà intens i que tindrà una certa conseqüència a nivell muscular, és a dir, que ens fatigarem. Val? Per tant, no és convenient que ni el dia abans de les pujades ni el dia després ens n'anem a fer musculació al gimnàs. Però tampoc és convenient que anem a fer ni el dia abans ni el dia després sèries. Vale? Per tant, jo et diria que si vols fer pujades, el dia abans o el dia després hi ha d'haver doncs, un rodatge suau, un rodatge progressiu, un entrenament que no requereixi un esforç elevat i que tampoc ens perjudiqui molt a nivell muscular, vale? Perquè si jo vaig a fer peses i l'endemà me'n vaig a fer les pujades, que són una força específica, acabaria rebentada. Llavors és quan em puc lesionar i fer-me mal. D'acord. Crec que queda bastant clar. Un cop hem fet aquestes sèries de pujada, recomanes fer altres tipus de rodatge, no sé, per compensar, per buscar altres beneficis? És a dir, podem treure beneficis al moment després de fer les sèries en pujada? Sí, mira, jo recomano molt fer transferència. És a dir, jo faig una sèrie de pujada i llavors estic treballant pujada específica, val? O sigui, un treball específic per muntanya. Val? Per asfalt també, perquè també a l'asfalt també s'han de treballar en pujades. Però llavors jo el que faig és fem unes pujades i al final d'aquestes pujades, en el cas que tinguem un parell de blocs de pujades, al mig dels 2 blocs fem uns progressius. Si pot ser en pla, perquè llavors això és la transferència, és a dir, jo faig treball de força específic i el que passa és que el vull per córrer més ràpid, val? Per ser més eficient, per tenir més economia de carrera. Llavors jo faig aquest bloc primer de pujades i recupero amb 3-4 progressius de, no sé, entre 50 i 100 metres i llavors descanso i vaig pel següent bloc. Quan acabo el següent bloc, exactament el mateix. Ara, si només fem un bloc, quan acabem el bloc fem aquesta transferència d'aquestes 4-5 progressius i després a mi m'agrada molt córrer però no a ritme suau, sinó, per exemple, buscar un R2, val? Entre 15 a 30 minuts, depèn del temps que tingueu, perquè una cosa és la teoria i l'altra és la vida real, que no ens dona a vegades per fer tantes coses. Llavors, quan acabem, doncs intentar fer 15-30 minutets a un ritme, a un R2, que sigui una miqueta alegre, no de matar-nos,
perquè em dic que no és òptim fer sèries després de les pujades, però sí que buscar una miqueta de xispa, vale? Que ens sentim amb la sensació de que hem acabat bé. A nivell metabòlic, el cos, quins beneficis treu de fer les sèries en pujada? És a dir, quan nosaltres les fem, què és el que després nosaltres notem en una cursa? Doncs que pugem més estona, pugem més ràpid. És a dir, què és el que el corredor notarà i que es motivarà per fer-les dins la seva planificació d'entrenament? Mira, Xavi, si em permets, deixa'm que fem una classificació així com superràpida per veure exactament què ens interessa més. Val? Mira, anem a veure si en funció del tipus de terreny, val? Per exemple, jo busco un tipus de terreny més tècnic, imagineu-vos un corriol molt tècnic, val? I vull fer pujades allà. Allà què milloraré? Allà milloraré la meva motricitat, val? Treballaré molt la musculatura estabilitzadora, val? A nivell de turmell, a nivell de genoll, a nivell de maluc. Val? Per tant, si jo busco un terreny molt tècnic i faig pujades, evidentment a banda de treballar doncs, l'entrenament cardiovascular, m'enfoco molt a un entrenament on jo vull millorar la meva musculatura estabilitzadora, motricitat, vull aprendre a pujar millor sense estar inestable. Val? Per tant, terreny tècnic m'ajuda en aquest aspecte. Després, si jo vaig a fer un tipus de terreny menys tècnic, imagineu-vos, doncs, per exemple, no sé, una pista forestal, on no hagi d'estar molt pendent del terra, sinó que puc córrer fluidament, aquí és on jo puc treballar adaptacions cardiovasculars, és a dir, millorar el meu consum màxim d'oxigen, o sigui, la meva velocitat aeròbica màxima, i puc treballar també la musculatura propulsora. Per què? Perquè si jo tinc un terreny que, tot i que sigui en pujada, és bastant regular, jo puc aplicar molt millor la força. Si jo estic en un terreny irregular, em costa molt més aplicar correctament la força. Val? Per tant, si nosaltres quan anem a córrer a muntanya notem que ens falta cardio a les pujades, que no som capaços de propulsar bé, que ens cansem molt, ens convé un terreny que sigui menys irregular. Mentre que si jo de cardio i tal ja vaig molt bé, però en realitat no em sento còmoda, no trobant els passos, faig pujades en un terreny més tècnic. Vale? Llavors, l'altre tema és quin grau d'inclinació té la pendent. Si jo tinc molta pendent, el que em dèiem, doncs, no sé, una pendent de 15%, aquí el que vull és bàsicament treballar molta força específica, perquè el que vull és que vull pujar més o menys ràpid i per tant, l'acció muscular ha de ser molt més gran perquè tinc molta pendent i, per tant, la sol·licitació muscular per part del cos és molt més elevada. Val? Ara bé, si vaig a una pendent més baixeta, imagineu-vos, no sé, un 6, 8, 10%, val? Aquí el que busco és pujar amb una reactivitat més alta del turmell, és a dir, busco treure el peu molt més ràpid, no necessito aplicar tanta força i busco ser més àgil. Val? Llavors, una vegada tenim això clar, si jo faig sèries llargues, és a dir, entre 2 i 5 minuts, més o menys, treballo el que seria el consum màxim d'oxigen i l'umbral anaeròbic, el llindar anaeròbic, perdó. O sigui, el que seria més entre R2, R1, R2. Si jo vull millorar més, diguéssim, de R2 a R3, perdona, t'ho he dit malament. Al revés, no és? Sí, al revés, exacte, perdona. Si et dic velocitat aeròbica màxima, perdona, treballo entre 2 i 5 minutets a un ritme constant, elevadet, val? Estic treballant això, millorar el consum màxim d'oxigen i la meva llindar anaeròbic. Vale? Si faig sèries més curtes, el que faig aquí ja és treballar el que seria el metabolisme anaeròbic. Vale? Jo vull fer sèries, per exemple, de 50 metres superràpides, potser això ho treballaria més si jo anés a fer 1 quilòmetre vertical. Vale? Tot i que sigui un component aeròbic, bàsicament, perquè no és córrer 100 metres, però jo el que vull és que tenim molta xispa i, per tant, quan jo busco tenir molta xispa faig aquestes sèries curtes. Mentre que quan jo vull treballar la meva capacitat aeròbica de guanyar consum màxim d'oxigen, vull apropar aquest llindar anaeròbic al consum màxim d'oxigen, treballo unes sèries més llargues amb unes recuperacions més curtes.
No sé si m'he explicat. Bastant bé, bastant bé. És bastanta teoria, però jo crec que hi haurà molts oients que a partir del que estàs dient i de que cadascú a vegades llegint també sap, s'ho pugui aplicar al seu propi entrenament si no té un entrenador o una entrenadora. Vull dir, això és per gent que s'autoentrena i que a vegades venen les lesions. Si nosaltres hi ha alguna persona que ens porta els entrenaments i sap i és llicenciat o llicenciada, doncs evidentment ja ens recol·locarà bé les sèries. Però a vegades també va bé saber-ho per saber què és el que estàs fent i per què ho estàs fent, que això també és superinteressant. I jo crec que... Perdona, Xavi, jo crec que és molt important això que diem, de saber quin objectiu, per què treballo. Jo què vull fer? 1 quilòmetre vertical o vull fer l'ultratrail del Mont Blanc? Llavors, clar, jo si vull fer l'ultratrail del Mont Blanc, fer sèries curtes potser no em serveixen. Vale, i ara vull acabar amb l'última. Imagina't que ara a l'abril, o a l'abril, al maig, fas una primera marató i és trencacames, és a dir, fas 2.500 metres de positius amb 5 pujades de 500 metres. I més endavant, al cap d'uns mesos, fas una altra marató de 2.500 metres amb 2 pujades de 1.200 metres cadascuna. Les sèries, evidentment, quan s'apropa l'objectiu, han de canviar. Quan s'apropa la primera marató, les sèries haurien de ser més curtes i més explosives, no? Perquè és un terreny més trencacames, i quan s'apropa la segona marató, que només tens 2 pujades molt llargues, les sèries haurien de ser més llargues. Correcte. Tal qual. No ho podies haver definit millor. Bueno, això vol dir que he estat atent a la teva masterclass. Exacte. O sigui, jo t'ho dic que 500 metres és bastant llarg, Hem de dir que 500 metres és bastant llarg. Però... He posat 500 metres per posar un exemple, per posar entre 500 i 1.200, però podria ser que tinguessis 7 o 8 pujadetes d'aquestes rotllo neorural, que la gent que ha fet la neorural sap que fa 10-12 pujades de 150 metres i acabes fent 1.800-1.900 positius. Vull dir que es trenca cames, no acabes mai d'agafar un ritme. Quan arribes a dalt, tornes a baixar, tornes a pujar. Vull dir que em refereixo a això, no? Una marató trenca cames o una marató que és pujar, baixar, pujar, baixar, i punt. Les sèries han de ser diferents. Les sèries han de ser diferents, sí. Però no només per la longitud i per el percentatge de desnivell que tenen, sinó també per el volum de quilòmetres final que farem. O sigui, si jo sé que potser fer una marató trencacames em portarà molta més estona, doncs potser a banda de treballar les sèries d'aquesta manera també he de pensar que jo he de treballar una bona base aeròbica. O sigui que, clar, és que és una mica més difícil de gestionar només les sèries. O sigui, clar, hem de mirar l'entrenament de manera global. Llavors, sí que les sèries aquí específicament serien d'una manera o d'una altra, però he de tirar com enrere i dir, aquesta cursa és així, però quant desnivell té? Quanta estona trigaré en fer aquesta cursa aproximadament? Llavors, en funció d'això, he de veure quants dies he de treballar un volum de R1, quants dies he de fer canvis de ritme, perquè, clar, si és trencacames, és molt interessant un treball de Fartlek, molt interessant. O sigui, que el meu cos sigui capaç de fer canvis de ritme durant una carrera. Per tant, no puc només sortir a rodar o només rodar i fer sèries, sinó que he de rodar, fer sèries de pujades, fer sèries en pla per no perdre velocitat, fer canvis de ritme. Vull dir que és una mica una complexitat que us heu de mirar des de fora. Sobretot la gent que no teniu un entrenador, doncs intentar veure-ho des de fora, analitzar la cursa per poder fer-ho d'una manera una miqueta més global. Doncs superinteressant, Amb això que acabes de dir, ja acabes de fer la rúbrica final. Com sempre diem, si se'ns han quedat coses en el tinter, teniu més dubtes a partir d'això o teniu més dubtes sobre entrenament, sempre o a través del canal de Telegram del Fem Muntanya, a través del correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat. Ens podeu fer arribar els vostres dubtes i en properes consultes amb la GES doncs, li farem arribar les vostres consultes, igual que hem fet en aquest cas amb l'Àlex Rodríguez, que es va posar en contacte en privat a través d'Instagram. Jess Bonet, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé i seguim en contacte. Una abraçada, cuida't. Moltíssimes gràcies, una abraçada i no us oblideu que les pujades a les curses de muntanya algunes també es poden fer caminant.
Envia'ns les teves opinions a través de Twitter, Instagram o del correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat. En el programa d'avui em ve molt de gust parlar d'una cursa solidària que celebrarà el proper 20 de maig i que qui hi participa podríem dir que és un privilegiat. Durant els propers minuts parlarem de la Vertical Montserrat amb el David Colomer, que és l'ànima, l'impulsor i un dels responsables d'aquesta prova i que, a més, és bomber voluntari. David, benvingut al Fem Muntanya. Hola, què tal? Primer tot, i que quedi clar que la Vertical Montserrat és aquesta cursa solidària i que tots els beneficis de la cursa, els reptes i les activitats associades se sumaran a la iniciativa Bombers amb Causa i que destina el recaptat a diferents projectes d'investigació i recerques en malalties infantils i a programes d'atenció a la infància en risc que l'Obra Social Sant Joan de Déu realitza als diferents hospitals i centres que té a Catalunya. David, a nivell esportiu, en què consisteix aquesta Vertical Montserrat, que és una prova diferent a tot el que hi ha actualment? Sí, doncs mira, és una prova que consisteix a pujar per les dues escales de servei que hi ha als funiculars de Montserrat, el funicular de la Santa Cova i el de Sant Joan. Total són 2.180 esglaons. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Com dius, són 1.000 metres, 388 metres de desnivell positiu, en aquests, com dius, 2.180 esglaons i amb una pendent màxima de 65,2%. Quina és la principal dificultat d'aquesta prova, David? Bé, sobretot és aquest desnivell amb tan poca distància, no? No arriba al quilòmetre de distància, quasi 400 metres de desnivell, i sobretot el que comentaves, no? Que el pendent màxim del funicular de Sant Joan doncs és un 65,2%, no? I justament és a la tram final del recorregut. Com es fan les sortides? Perquè, clar, al ser les escales de servei dels funiculars, m'imagino que no poden sortir les 200 corredors, que és el nivell màxim que teniu, no? El límit de participacions. Com us ho feu? Sí, una de les característiques de la cursa precisament és aquesta, no? Que no és com tothom surt a l'hora, sinó que surt com una contrarrellotge, per dir d'una manera. A partir de les 9 comencen a sortir els corredors, cada 30 segons o cada 45 segons en el cas de la categoria de bombers. Tu personalment, que ets bomber voluntari del Parc de Bombers de Collbató, quantes vegades has pujat les escales de servei dels funiculars? Bé, el que és la cursa en si, jo no l'he feta, no? El dia de la cursa estic fent altres tasques, però sí que durant la preparació unes quantes vegades. La veritat és que he perdut el compte perquè, clar, aquesta és la 5a edició i cada any hem de pujar i baixar per diverses coses a nivell logístic, no? Llavors, ja dic, unes quantes vegades, la veritat. Parlem una mica dels inicis, perquè és curiós, no?, com va començar, o sigui, quan i com va néixer la Vertical Montserrat? Sí, doncs va néixer per casualitat, no? És a dir, un dia estàvem fent un treball de bombers amb l'Arnau, que és un company del parc i és l'impulsor i del calendari de Bombers en Causa i del projecte de Bombers en Causa, no? I mentre baixàvem, vam haver de baixar per les escales del funicular de Sant Joan i mentre anàvem baixant, anàvem fent fotos, vull dir, anàvem comentant el recorregut, etc. No? I va sortir allò una mica, ostres, estaria bé per aquí fer una cursa, no? I va quedar així el tema. Al cap d'uns dies també estàvem a baix de la Santa Cova, també amb companys del Parc de Bombers, també fent una altra actuació, i allò que ho exposes, no? Ostres, mira, l'altre dia baixàvem a l'Arnau i vam pensar, ostres, una cursa per Sant Joan i, ostres, i per què no els dos funiculars, no? I aquí va començar la Vertical Montserrat, no? Vam dir, ostres, doncs, per què no? Llavors vam començar a moure'ns per poder-la tirar endavant, no? I ara, doncs, mira, aquest any ja és la 5a edició. Però darrere d'aquest inici també hi ha dues grans històries, tant de l'Arnau Fabregat com la teva. Sí, de fet la Vertical Montserrat és això, neix de dues històries personals. L'Arnau, això al voltant del 2010, tenia una germana que es deia Mar, li van detectar un sarcoma d'Ewing, ell arran d'aquesta malaltia tenia molta relació amb Sant Joan de Déu. Llavors va entrar de bombers a Collbató, no? De bomber voluntari a Collbató.
i va tenir la idea o volia fer alguna cosa doncs, per ajuntar les dues institucions. I d'allà va sortir o va néixer el calendari, no, de Bombers en Causa. El 2011 es va començar doncs, a gestar aquest projecte i el 2012 va sortir el primer calendari. No? I bueno, ha sigut continuat i estem preparant doncs, l'edició del 2024 d'aquest calendari. No? I per l'altra part, doncs, jo tinc una malaltia que es diu retinosi pigmentària, que m'afecta la vista, no? Perdo visió, i doncs, d'aquí també ve la part inclusiva de la Vertical Montserrat. No? Ara mateix ho dius, o sigui, no només recapteu diners, sinó que treballeu també per la inclusió de les persones amb discapacitat per la pràctica esportiva. Com ho feu això exactament? És a dir, quines persones, a part de la modalitat Open, quines persones amb discapacitat poden participar? Sí, com comentes és això, no? Neix d'aquestes dues experiències personals i llavors teníem molt clar doncs, que la cursa havia d'aconseguir fons pel projecte de Bombers en Causa i sobretot visibilitzar i donar l'oportunitat a persones amb discapacitat que poguessin participar d'una cursa com aquesta. No? Un tret característic és això, que la gent que la fa amb la modalitat inclusiva, que és gent doncs, que té algun tipus de discapacitat, més d'un 33% reconeguda, sigui física, visual, auditiva, fan exactament el mateix recorregut que qualsevol dels altres participants. I llavors hi ha les 4 modalitats esportives, que seria la categoria Open, la categoria inclusiva, la categoria Bombers i la categoria Som un equip. En aquestes 4 categories, queden alguna inscripció disponible o no? La que és la categoria de bombers, doncs la vam posar el dia 2, es va obrir el dia 2, igual que la Open, i es van acabar la de bombers en 20 minuts i la Open en 1 hora. Llavors, actualment, encara tenim obertes el que seria la categoria inclusiva, que tenim 10 places i d'aquestes ja n'hi ha 3 doncs, que estan ocupades, no? Que s'han inscrit. Llavors, doncs, per donar-li un impuls a la part doncs, més solidària, no? S'ha creat, vam crear fa 2 anys, la modalitat de Som un equip, no? Que està pensat doncs, això, per empreses, col·lectius, associacions, entitats, que es marquen el repte d'aconseguir 500 euros i corren 2 corredors representant amb aquest equip la Vertical Montserrat. La corren, diríem, amb la part doncs, de categoria general, però la categoria específica també de Som un equip. Aquesta seria la part més important on podeu recaudar més diners, no? Som un equip, amb aquests 500 euros per parella. Sí, és així, perquè, clar, nosaltres estem molt limitats, no? És a dir, aquí Ferrocarrils, que són els propietaris de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, són els propietaris doncs, de les infraestructures, ells ens cedeixen l'espai, que passa que, clar, tenim un temps limitat, llavors estem al voltant dels 200 participants, no? Llavors, la manera doncs, de poder aconseguir més fons, a part de tot el tema de patrocinis, vam veure que aquesta era una modalitat doncs, que podia encaixar molt bé i que doncs, li donava una magnitud més gran tota la part solidària i la part social. No? Vale, la categoria Open, com deies, ja estan els dorsals esgotats, categoria Bombers també, categoria inclusiva encara en queden alguns, és a dir, que si algun oient o alguna oienta no? Ara mateix doncs, té aquest 33% de discapacitat o coneix algun que tingui aquest 33% mínim de discapacitat doncs, visual, física, auditiva, doncs pot participar i si no, doncs fer una categoria equip, ja sigui doncs, representant a la feina, una entitat, un club esportiu, un poble, i que entre tots no, poder posar aquests 500 euros i representar aquest col·lectiu, no? Sí, és així. Nosaltres enguany doncs, ens hem marcat la fita d'intentar arribar als 30 equips, val? De moment ja en tenim 6 ja de confirmats i en tenim doncs, més una mica paraulats, no? Però sí que és l'objectiu que creiem doncs, no? per aconseguir més finançament doncs, per tots aquests projectes que hi ha en marxa Bombers en Causa, doncs, ja sigui a nivell de recerca, no? La beca de Bombers en Causa, o de l'atenció a infància en risc. No?
Cada any, David, heu comptat amb un padrí o padrina. Heu comptat, per exemple, amb Núria Piques, heu comptat amb Arcadi Alibés, amb l'Emma Roca. Aquest any també tindreu algun personatge famós, algun esportista famós que us apadrini? Sí, això doncs, aquest any també el tindrem. En breu ho anunciarem, no? Perquè a vegades costa, com comprendràs, s'han de lligar molts factors aquí, però ja el tenim i en breu ho anunciarem qui és el padrí d'enguany de l'edició de la Vertical Montserrat. Alguna pista? Home, dona... Bueno, és una cara coneguda de la televisió. Bueno, surt per TV3? Surt per TV3. Bueno, ens anem apropant. Quin dia fareu públic? Quin dia podrem saber qui és el vostre padrí o la vostra padrina? En breu, la setmana que ve no, o la següent segurament. En 10-15 dies ho tindrem ja a punt. Doncs estarem atents. A més, també podeu adquirir un dorsal, que el dieu un dorsal 0. Què és això del dorsal 0? Sí, el dorsal 0 està pensat per això, per qualsevol persona que no pugui assistir pel que sigui, no? O s'hagi quedat sense inscripció i que vulgui col·laborar amb la causa, no? A través de la pàgina web de la Vertical Montserrat hi ha una pestanya de dorsal 0 i tothom pot fer les aportacions que consideri pel projecte de Bombers en Causa. Hem de pensar que tots els beneficis que s'aconsegueixen d'aquesta cursa van destinats íntegrament a aquest projecte. Mira, en edicions anteriors, per exemple, l'any passat es van recaudar 10.549 euros, el 2021 7.300, el 2019 8.400, vull dir que cada any aneu recaudant. Aquest any pinta bé, de moment la recaudació fins a dia d'avui, a falta de gairebé 2 mesos, pinta bé la recaudació. Sí, esperem poder, el que deia, arribar a l'objectiu d'aquests Som un equip, d'aquests 30 equips que participin i som optimistes i per què no doblar el que es va fer l'any passat, no? Ja dic, dependrà molt, ara tots els esforços estan centrats en aquests col·lectius, ja sigui empreses, siguin clubs, siguin escoles, siguin ajuntaments, que puguin fer aquest repte. Ja dic que a vegades hem tingut de tot, hem tingut des d'una empresa que ho fa l'aportació directa i corren els seus treballadors, des d'una escola que una classe entre tots els pares acaben col·laborant, aconsegueixen el repte i corren pares, o això, o aquest any també tenim algun ajuntament que s'ha implicat i els treballadors de l'Ajuntament han fet un equip, i des d'aquí animar sobretot això a tothom que vulgui participar amb aquesta modalitat de Som un equip, perquè és això, aconsegueixes un objectiu, aconsegueixes un repte i pots participar 2 persones en una cursa que és un espai que o correm aquell dia o no hi podem anar. Hem de pensar que les escales dels funiculars estan tancades al públic, no? I només ens les obren perquè podem fer la Vertical Montserrat aquell dia. Una altra peculiaritat és que és una cursa que no la pots entrenar, no? És a dir, tu et pots preparar per una marató, et pots preparar per una mitja marató, una cursa de muntanya, etc., perquè pots anar a on es farà la gran majoria de curses, però aquí no, i no hi ha cap espai similar amb 2.000 escales que puguis entrenar o que puguis tenir una referència. Doncs, escolta, si algun fem muntanyero o alguna fem muntanyera s'anima a fer equip, Som un equip, a participar, ja ho sabeu, la web verticalmontserrat.org. Allà podreu inscriure-us com a equip i fer aquesta donació directa de 500 euros i si, evidentment, algun amic o alguna amiga que ens escolta ara mateix vol aquest dorsal 0, vol fer alguna aportació directament perquè no hi ha dorsals, evidentment, per inscriure's i participar aquest any, però sí que vol col·laborar amb bombers amb causa, doncs ho pot fer de forma fàcil i senzilla a través de la web verticalmontserrat.org. I recordeu que cada esglaó compta, cada persona suma. David Colomer, moltíssimes gràcies per participar al Fem Muntanya, per presentar-nos aquesta cursa solidària Vertical Montserrat. Que vagi molt bé el proper 20 de maig. Una abraçada. Moltes gràcies a vosaltres, una abraçada i esperem veure'ns tots el 20 de maig a Montserrat. Busca'ns i segueix-nos a Twitter, Instagram i a Telegram.
Tornem a la consulta del nostre coach esportiu de capçalera, ja ho sabeu, el Guillem Marchal és llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i Master Coach per la International School of Coaching. Molt bones, Guillem. Molt bones, Xavi, família muntanyera. A veure, pel títol de la píndola veig que vols que et digui només el que vols escoltar i la pregunta és, què vols escoltar, Guillem? Doncs allò que no em faci trontollar i que no posi en conflicte les meves creences. I si a més ja em tires unes floretes, em fas l'home més feliç del món. Enganyat, però feliç. Bueno, i enganyat per què? Doncs perquè si no deixo que ningú posi en dubte tot el que tinc al voltant i a més em crec que sóc el millor en tot, estaré vivint en una mentida i no em faig permeable a les coses bones que em poden venir. Bueno, però potser viure en una mentida feliç que en una realitat potser desagradable, Ja, però saps què passa? Que una mentida no es pot mantenir en el temps. Depèn de l'habilitat del farsant o farsants i depèn també del nivell de desconnexió que tingui jo de la realitat. L'engany es podrà perllongar més o menys temps, però al final tot es sabrà. I llavors la decepció es multiplica per 1000 perquè a la mala notícia inicial se li afegeix el temps d'ignorància descreguda. Pensa que no hi ha millora sense adversitat ni evolució sense conflicte. Això tan profund que dius, no sé si tu ha despertat la Clàudia Sabata durant l'entrevista. Bé, això se'm va despertar el dia que vaig renéixer, però sí que és cert que l'entrevista posa de rellevància un aspecte que és clau en la mala recuperació de lesions, en les recaigudes i en les cronificacions, depèn de quines d'elles. I aquest aspecte és la incapacitat que tenim d'acceptar el que ens és dit si no coincideix amb el que volem escoltar. O per exemple, quantes vegades no t'ha passat que t'has fet mal, has descansat un parell de dies i el tercer ja t'estàs provant. I si tens molèsties, li restes importància i segueixes pensant que ja passarà. Jo crec que t'he de confessar que moltes vegades això em passa, inclús a vegades tenint alguna dècima, saps que no estàs gaire fi, però et vas provant, Però, bueno, per sort, al final tampoc he tingut cap lesió com la que ha patit la Clàudia i sempre he pogut anar trampejant i res que a vegades una sessió de fisio, un parell de sessions, no et posi tot a lloc, Bueno, és que no cal tenir una lesió de la seva gravetat per ser un mal pacient. A quants fem muntanyers i fem muntanyeres no els sona la pregunta per quan tinc? O bé la de quan podré tornar-hi? O aquell ibuprofen màgic que ens ha de salvar a qualsevol cursa. I llavors, esclar, venen fascitis eternes, tendinitis rotulianes perpètues o molèsties del psoas i del piramidal perennes. Jo crec que al final la resposta dels serveis mèdics a aquestes preguntes no hauria de ser tens per tants dies o setmanes o mesos, sinó que hauria de ser per quant de temps vols que et digui o quin dia hi vols tornar, perquè total no em faràs ni puto cas i faràs el que et doni la puta gana. Una mica de raó sí que te l'he de donar, sí que la tens, però és que és molt frustrant saber que estàs en una bona dinàmica i de forma física i que de cop i volta t'has d'aturar i no saps si 2 setmanes, 2 mesos o 2 anys. Bé, en primer lloc, si t'acabes lesionant, potser és que en tan bona dinàmica no estaves i per això quan no t'atures tu, el teu cos sap com aturar-te. I en segon lloc, em fascina veure com els muntanyeros i muntanyeres són capaces d'estar hores i hores pacientment, corrent i caminant per la muntanya amb un objectiu clar i en canvi després no saben destinar-li el temps que calgui a la seva recuperació. Suposo que la salut no deu ser tan important com ser finisher, potser. I tens alguna explicació per tot això, Guillem? Doncs en té diverses. L'assumpte de no voler escoltar serveis mèdics i buscar setenes i vuitenes opinions, o fer més cas a Google, que a l'especialista amb el que et visites, és que avui dia no sabem gestionar la nostra frustració. Tenim molt poca tolerància al no. I quan algú ens el posa al davant, ens el prenem com un atac personal amb el que reaccionem amb la indiferència i el menysteniment. Respecte del fet de no fer cas i prendre les nostres pròpies decisions independentment de l'opinió dels serveis mèdics, probablement, és degut a que som una societat enfocada i educada en els últims temps en el curt termini, en el curtterminisme, en la immediatesa, i després també a que som addictes a les endorfines que genera el nostre organisme i saber que en un temps no les podrem sentir ens angoixa i no renunciarem fàcilment. I com podem aprendre a fer cas i a parar? Doncs a hòsties.
Tal qual. Bueno, però una pregunta, clar, a la Clàudia, el fet de no ser conformista i voler escoltar el que ella volia escoltar l'ha ajudat a recuperar-se, perquè potser si hagués fet cas als primers metges i als primers diagnòstics, doncs potser no s'hagués pogut recuperar. Doncs, hòsties, al final això funciona així. No és que no s'hagin de buscar diferents opinions, no és que tu no puguis buscar altres diagnòstics, però el que sí que és cert és que el que no pots fer és no creure't allò que t'està dient un especialista. El que no pots fer és, si no escolto el que jo vull sentir, directament desmereixo aquest especialista i l'abandono. Una altra cosa diferent és que tu agafis i decideixis anar a diferents especialistes per copsar diferents opinions respecte d'un mateix problema, no? Perquè al final diguis, bueno, si se'm posa una lògica, és que, evidentment, està clar que això ha de ser d'aquesta manera, no? I llavors busco segons professionalitat, és a dir, un especialista, per exemple, en genoll d'aquest tipus, un especialista en genoll de l'altre tipus, és a dir, vaig a visitar el doctor Cugat, que sí que és especialista en lligaments encreuats per al seu tema de futbol, vaig a buscar l'altre doctor perquè és especialista en tema de cartílegs o el tema de desgast del genoll, etc. No? Això té la seva lògica, però el fet de no voler fer cas és una altra cosa, i com que no l'aprenem, doncs al final funciona així, funciona a hòsties. A hòsties. I a més, la Clàudia ho ha deixat clar, vull dir, i els nostres amics fem muntanyeros i fem muntanyeres ho saben de sobres. Fins que no toques fons i fins que algú no ve i t'amenaça i et dibuixa el futur que t'espera i fins que tu no pots tirar de cap de les maneres i reconeixes necessitar ajuda, seguiràs i no pararàs. I tot així tampoc és segur que n'aprenguis prou i amb prou rapidesa. I menys encara que no repeteixis les mateixes errades en un futur pròxim. De fet, no és amb aquella dita de que l'home és l'únic animal que ensopega dues vegades la mateixa pedra, no? Nosaltres som especialistes, jo em considero ensopegador professional i crec que animal, sobretot, per davant de tot. El bon metge o bon recuperador o fisioterapeuta és aquell que li importa més la salut que els teus diners i que et dirà la veritat, per incòmoda i dura que sigui, amb el risc de perdre't com a pacient. I el bon esportista, i això ens ho hem d'apuntar nosaltres, és aquell que es reconeix vulnerable i que sap ignorant d'un camp que desconeix, de manera que li ofereix tota la confiança al que el tracta sense dubtar ni per un moment de que li vol bé. I jo crec que a vegades els que no ens hi dediquem ens costa més parar que no els professionals, perquè als professionals els hi va la salut, els hi va el seu sou, els hi va la seva carrera esportiva i saben que potser realment tenen un problema i que han de parar, han de fer un reset, sigui un mes o sigui un any, han de passar per quiròfan, saben el que això comporta, i moltes vegades els que no ens hi dediquem a tot això de córrer, que ho fem només per plaer, som els primers que ens costa molt més acceptar doncs, un diagnòstic i la recuperació que pertoca. Vull dir que doncs, esperem que no ens hi haguem de veure gaire per això en aquesta batalla i que puguem gaudir per molts anys de la muntanya al nostre aire. I tant, i tant. Doncs, Guillem Marchal, com sempre, un plaer poder-te escoltar al Fem Muntanya. Moltes gràcies per tot i ens escoltem d'aquí a 15 dies. Cuida't, una abraçada. Moltes gràcies i salut. Subscriu-te al podcast de Fem Muntanya. Arribem al final d'aquest capítol 85 i vull aprofitar per agrair-vos a tots que hagueu arribat fins al final. Recordeu que si us ha agradat aquest capítol podeu subscriure-us a qualsevol plataforma de podcast. Recordeu Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, iVoox i moltíssimes més. A qualsevol d'elles activeu les notificacions per rebre'n una cada vegada que publiquem un nou capítol i valoreu-nos positivament. I si compartiu aquest o qualsevol altre capítol a les vostres xarxes socials serà la forma més efectiva que ens puguin conèixer més oients i que la comunitat vagi creixent setmana rere setmana. Us esperem a la nostra comunitat Fem Muntanyera a Telegram. Moltes gràcies a tots els que hi formeu part i també ens trobareu a les nostres xarxes socials. A Twitter i a Instagram ens trobareu com @femmuntanya. Recordeu que teniu una pàgina web molt completa, femmuntanya.cat, i el nostre correu electrònic per rebre els vostres feedbacks, femmuntanya@femmuntanya.cat.
Acabaré agraint la feina de tot l'equip que l'ha fet possible, en Guillem Marchal, la Gés Bonet, en David Colomer i la Clàudia Sabata. De debò, moltíssimes gràcies a tots per ser-hi. Una salutació de qui us ha parlat, Xavi Alujas. Ha sigut tot un plaer. Tornem d'aquí a 2 setmanes amb més històries i tots els dimarts publiquem, ja ho sabeu, el capítol de l'actualitat amb l'Albert Torrent d'Ultres Catalunya i el Robert Mercè. Fins llavors, gaudiu i sigueu feliços, amb salut, seny i, sobretot, molta muntanya! Fem muntanya, l'esport outdoor en català.